Quan vaig acabar les meves pràctiques a la universitat, vaig entrar a fer pràctiques a SEAT, en concret al departament el centre tècnic, i en concret al departament de HMI, que és Human Machine Interface. És el departament que s'encarrega de desenvolupar totes les interfícies gràfiques digitals que té un vehicle. Estem parlant del quadre d'instruments o els radionavegadors. En paral·lel, SEAT també em va donar l'oportunitat de fer el projecte final de carrera i vaig fer una aplicació mòbil que es podia connectar a un vehicle. Quan vaig acabar la universitat vaig començar a treballar a Bertrand AG, és una multinacional de 10.000 treballadors que dona servei d'enginyeria en els sectors d'aeroespacial, energies i automoció sobretot. El meu rol com a tal és el de coordinador de l'equip de test management, són 8 persones i la meva feina en concret és la gestió d'aquestes persones, la gestió de l'operativa dels projectes en els quals treballen aquestes persones i supervisió, així com anàlisi de riscos, recursos o el que sigui necessari en funció dels diferents projectes que treballem pel client SEAT Cupra. El balanç és molt positiu. Jo vaig fer les pràctiques al laboratori amb el Miquel Àngel Amer, al laboratori d'electrònica industrial, i després vaig fer pràctiques al laboratori d'automatització i regulació amb el Francesc Poyatos. Per destacar 3 coses positives, destacaria la primera de totes és el know-how tècnic que m'he portat, a nivell de que vaig aprendre moltes tasques que si no hagués fet les pràctiques no hagués après. La segona cosa positiva que jo m'emportaria és que em va ajudar molt a ser resolutiu o a millorar la meva productivitat a l'hora d'haver-me d'espavilar en com aconseguir realitzar les feines. I el tercer punt seria els laboratoris que fèiem amb l'EOS. Hi havia una part que els laboratoris estaven oberts a la resta d'estudiants perquè poguessin venir a fer pràctiques, i seria la part més personal que em va permetre conèixer moltes persones de diferents promocions que si no hagués tingut el plaer de conèixer. Les competències transversals que ofereix o que aprens o que adquireixes mitjançant el pla que t'ofereix l'EOS. M'estic referint a la part de comunicació, la part de fer presentacions, la part de treball en equip, la part de complir amb els objectius, organitzar-te o inclús et diria la part de maduresa. El PDE, o Programa de Desenvolupament Executiu, és un programa en el qual el mètode d'ensenyament és per mitjà dels casos. Al final, els casos no deixen de ser situacions reals que s'han trobat altres empreses que tenen un marc i un context propi, però que el problema del rerefons crec que són molt fàcils de trobar en la indústria en la qual estem treballant. El fet d'estudiar aquests casos amb la lectura, després amb el treball en grup i després en el ponent t'explica exactament quina és la situació, et fa que aprenguis tant dels problemes o dels errors que van cometre com de quan van aconseguir triomfar. Això que m'ha permès és en moltes de les àrees del meu dia a dia poder-ho aplicar. Exemples podrien comentar, per exemple, el PDE finalment m'ha ensenyat a valorar les necessitats que tenen la resta d'àrees d'una empresa, no només la part operativa on estava jo, i a l'hora de prendre decisions o de proposar propostes, en lloc de només tenir en compte la meva visió, el que m'ha permès és poder pensar en les necessitats que té l'altre i oferir potser una solució que satisfaci a més d'una àrea. El pla de formació que té l'EOS és que les assignatures tenen normalment la meitat de la part és teòrica i l'altra meitat és pràctica. Això el que et fa és que amb la part pràctica aprens a interactuar amb diferents equips, amb diferents maquinàries i a més et trobes amb les situacions de que estàs aplicant conceptes que teòricament funcionen però que després hi ha molts impediments o hi ha molts problemes que tu no et trobes fins que t'hi poses a fer-ho. Això el que fa és que al final desenvolupes una capacitat de ser resolutiu, una capacitat de que saps ficar-te amb la situació en què potser es trobaran els operaris, amb la qual quan tu dissenyes algun tipus de prototip, software o el que es dediqui a la teva indústria, i aquesta capacitat, comparat amb altres enginyers que han vingut d'altres universitats, amb altres plans formatius, realment no tenen. Llavors jo crec que és una avantatge competitiva molt positiva.
Sí, he tingut l'oportunitat de coincidir amb diferents persones que han estudiat a la EUS. De fet, amb algun company de promoció, com el Pau Dolcet, que de fet treballem amb un altre... O sigui, ell és el client i jo treballo a vegades directament amb el seu departament, o amb altres exalumnes d'altres generacions com l'Ivan Capitan. Llavors, crec que és una cosa que és molt positiva perquè al final, quan tu coneixes algú que ha estudiat amb tu, el primer que fas és compartir experiències. Aleshores, això el que fa és que el dia de demà al final treballem amb persones i treballes amb emocions, no? I llavors, quan jo demano alguna cosa amb algú que ja tens un vincle, és molt més fàcil a l'hora d'aconseguir resoldre el problema que tu tinguis. En el sentit que hi ha algú que us uneix i tens una part empàtica que t'ajuda o fomenta que allò progressi i intentar ajudar i que tothom surti guanyant.